Tradicionalment, la historiografia s'ha interessat més per aquells períodes històrics en què hi havia ja una documentació abundant, que per tant facilita la tasca investigadora. I en canvi, això ha fet que aquelles èpoques en què hi ha manca o poca documentació s'hagin deixat una mica de banda, i no només s'hagin deixat de banda, sinó que fins i tot s'hagin tractat de forma inclús pejorativa. Normalment se'ls han posat adjectius com època fosca, edat obscura, amb una càrrega negativa important. De fet, l'edat mitjana en si ja és pejoratiu també, perquè es considera que és una edat mitjana en el sentit intermèdia, com un pas entre dues èpoques que es consideren millors, l'antiguitat i la il·lustració. Ara bé, clar, la presència de documentació és en si mateix una cosa positiva. El que ens indica normalment, quan hi ha molta documentació, el que ens indica és que hi ha un poder fort, la presència d'un poder fort que, per tant, té la capacitat d'organitzar, o si més no, ordenar els processos productius. I això, aquest poder, aquest centre de poder, és el que tradicionalment ha interessat més als historiadors. Ara bé, evidentment les comunitats pageses no necessiten documents per organitzar-se. Per tant, la manca de documentació no té per què ser una qüestió negativa, sinó que pot indicar precisament tot el contrari. Senzillament, una època en la que no hi ha molta documentació pot ser simplement, o pot indicar-nos senzillament que és una època en què hi havia major autonomia per part dels camperols. D'acord? Perquè els camperols, per autoorganitzar-se, no necessiten generar documentació. I en el moment que es genera documentació és perquè hi ha un poder extern que vol organitzar-los o ficar-hi la mà per treure algun rendiment. La progressiva desaparició de l'imperi romà el que fa és que s'ensorrin tots els mecanismes econòmics que el sustentaven. El model romà es basava en un control estatal de la producció. L'Estat controlava la producció de manufactures i la producció d'aliments. Per tant, al moment en què desapareix l'Estat, desapareix la demanda que aquest estat generava i a partir de... Hi ha alguns processos que comencen abans, però entre el segle III i sobretot a partir del segle V diguem que hi ha una sèrie de canvis molt dràstics en l'economia. I podríem dir que giraran al voltant d'aquests tres factors que us he posat aquí. A partir del segle V, aquestes seran una mica les tres característiques del model econòmic. D'una banda, autoabastiment i subsistència. És a dir, es torna a una economia de subsistència, serà la base de tota l'activitat econòmica. Per tant, la producció d'aliments tornarà a ser la prioritat de les comunitats pageses, aliments destinats a la subsistència, evidentment, perquè fins a aquell moment, amb el model imperial, els aliments es produïen sobretot per mantenir l'aparell burocràtic i per mantenir l'exèrcit. Això ara s'ha acabat. Per tant, els pagesos produeixen per la seva pròpia subsistència. Què més? La producció de manufactures torna a fer-se en l'àmbit domèstic, o sigui, dut a terme pels propis pagesos, i per tant desapareix tot un sector que estava especialitzat en això, en produir manufactures. Tot aquest sector, el típic artesà especialitzat que no produeix el que consumeix, això desapareix també. Lligat amb això, un procés global de ruralització, en el sentit que la societat es ruralitza. Les ciutats es despoblen perquè eren el lloc on es concentrava la burocràcia de l'Estat, els artesans especialitzats, comerciants, tot un sector social que ara, amb aquests canvis, desapareixen i que paulatinament, ja des del segle III, ja s'havien anat traslladant a les zones rurals. L'esbilla era el model productiu per excel·lència si més no, de l'època base imperial romana. Eren grans explotacions, la producció de les quals estava controlada des de l'Estat, un estat que, per tant, com ja he dit, ara ha desaparegut. Aquest seria una mica el prototipus del que era una gran vila romana, amb un sector residencial, el que hi ha a la zona superior, on vivien la família del propietari, amb els seus jardinets i tot això, i després l'altra part clarament diferenciada del que eren magatzems, estables i
els habitatges del servei. I evidentment al voltant d'aquesta vila hi havia els camps de cultiu on treballaven tant esclaus com sobretot ja colons lliures al final de l'imperi. Què passa ara? Amb el canvi econòmic que hi ha en aquests moments, aquestes grans villes o s'abandonen, perquè ja no formen part del sistema productiu, o bé es reocupen canviant completament el seu ús. En aquesta època les formes clàssiques de construcció desapareixen i s'expandeix una forma constructiva completament diferent feta amb materials efímers, majoritàriament en fusta. Aquestes grans villes, la part residencial, eren moltes d'elles molt luxoses. Ara tot això no interessa, no importa, i normalment els canvis que es detecten és que passen de ser pures residències de luxe i més aviat agafen nous usos agrícoles. Durant el segle IV, sobretot, molts dels colons, els pagesos que treballaven en aquestes grans explotacions que us he ensenyat, aquestes villes, veien com la fallida de l'estat romà els deixava, d'una banda, més indefensos respecte als seus propis senyors, que estaven intentant en aquests moments ja lligar-los a la terra, però d'altra banda també amb un cert marge d'actuació, en un moment en què l'estat desapareix. Aquesta situació va provocar la fugida de molts d'aquests colons i el seu establiment en nous tipus d'assentaments rurals, moltes vegades allunyats de les grans planes fèrtils. Aquest tipus de poblament es potenciarà molt més ara a partir del segle V i tot plegat, això, el procés global de ruralització que us he comentat, fa que es recuperin alguns nínxols ecològics que en l'època imperial no havien estat explotats. Que la historiografia tradicional ha qualificat de marginals. Marginals per què? En realitat se'ls qualifica de marginals només perquè representen una pràctica econòmica alternativa al model cerealístic, el model d'agricultura cerealística. Però en realitat el procés és molt més important i el que implica és una recuperació d'una banda del bosc, la silva, i de la zona de pasturatge, els saltos, respecte a l'àrea de camp cultivat, que és l'àger, que és l'única que s'explotava en època baix imperial. El bosc és com un supermercat on obtenir una gran quantitat de productes. El bosc majoritàriament és de propietat senyorial, o sigui, els senyors ja ostenten la propietat sobre les zones de bosc, però el seu ús és encara comunal, de tota la comunitat. I en aquesta època, durant al llarg de tota l'edat mitjana, en realitat el que compta és el dret d'usatge i no tant la propietat. Per tant, podem dir que en aquests moments l'accés dels pagesos al bosc és total, és lliure. Ara per ara no tenen encara aquestes limitacions per accedir-hi. Què n'obtenien els pagesos del bosc? Evidentment fusta per escalfar-se i com a material constructiu, ja hem vist que és el material constructiu més utilitzat en aquests moments, també per la fabricació d'eines. Què més? També el bosc com a lloc de pastura. Lloc de pastura pels animals, específicament el porc, que és l'animal domèstic més abundant en aquests moments a Europa continental. És tan important i està tan extensa la ramaderia porcina que fins i tot a Itàlia hi ha documentació on es veu que els boscos es classificaven en dos grups segons si contenien baies i roures per alimentar porcs o no. Llavors, els que es podia fer ramaderia porcina, els boscos adequats per això, se'ls deia silva fructuosa i els altres silva infructuosa. Per tant, el bosc això que proporcionava un munt de coses, no només a nivell d'aliment. Per exemple, en aquests moments, en aquesta època, la palla es destinava tota a alimentar els ramats. Llavors es recollia falguera, boix i ginesta per fer les màrfegues, els matalassos, el jergón en castellà, s'assecaven i es posaven en un sac i s'utilitzava com a matalàs. També es descomponien per fer-ne fems. Més coses que es treien del bosc, bolets, tota mena de fruits, herbes, arrels, plantes, herbes aromàtiques. Per tant, tot aquest aprofitament
aquest saber pagès, diguem que, com us podeu imaginar, està totalment absent dels textos. Això no hi ha cap text que en parli. En resum, per tant, una imatge del bosc, en època medieval, llunyana i molt diferent d'aquella que ens ha arribat tradicionalment del bosc medieval. No sé quina imatge així teniu, però aquest bosc medieval fosc i malvat, dels contes dels germans Grimm, del cicle artúric, les narracions que hem de trobar. Evidentment, això és ara. Quan la pressió feudal augmenta, quan la pressió dels senyors feudals augmenta, l'accés al bosc es restringeix. Evidentment, als senyors no els interessa que els pagesos diversifiquin, el que els interessa és que es posin a cultivar cereals i punt, perquè és del que en treuen rendiment. A partir d'aquí, el bosc deixarà d'utilitzar-se, com ja passava en època baix imperial, tot aquest coneixement, tot aquest saber quedarà sense dur-se a terme, i el bosc es convertirà, ara sí, en aquesta imatge que tenim una mica de refugi de fugitius, tots aquells que vivien al marge del sistema, Robin Hood. Però sí, una cosa que en aquests moments també es dona i que no es donava ni abans ni després, la gestió dels ramats, en el sentit que la seva integració en l'agricultura és absoluta en aquests moments. Evidentment, del ramat se n'obtenen una gran quantitat de productes, carn, llet, roba, abono, són una font d'energia, transport, per tant, són una inversió i si està ben integrat en el global. Aquí teniu un esquema. A veure, aquest és un esquema modèlic, idíl·lic, perfecte, Bé, però bé, no per això menys real, tampoc. En aquest cas seria un model de rotació bienal en el qual hi ha una parcel·la de cereals d'hivern, una parcel·la en guaret, ara en parlarem d'això, però bé. I llavors, això seria l'agre, la zona de cultiu, com he comentat abans. Llavors, les terres adjacents als saltos, la zona de pasturatge dels ramats, més allunyat al bosc, la silva. Com veieu en l'esquema, us posa què s'extreu de cada zona. Del bosc, fusta per la construcció, fusta per escalfar, glans per criar porcs, de la zona de pasturatge també l'herba per criar bestiar petit o gran, què s'extreu d'aquest bestiar, ho veieu a dalt, formatges, més o menys. Bé, per tant, resumint una mica això, l'explotació directa dels espais incultes com una de les característiques fonamentals d'aquesta època, de l'alta edat mitjana. Que cronològicament, entre el segle VI, en això hi ha consens entre els historiadors, és el moment més baix en la proporció de terres conreades, és un mínim, un conreu està molt baix, i el segle XI, que ja és quan es reprenen els desboscaments i es torna per la pressió dels senyors feudals. Per tant, entre aquesta cronologia, que no són 4 dies, explotació diversificada, gestió autònoma camperola i recuperació de zones que abans i després estaran infrautilitzades. A la zona mediterrània, en aquesta àrea mediterrània, en aquests moments s'utilitzen 2 sistemes de cultiu. D'una banda, el de bosc artigat, aquest que us he posat aquí, amb un esquema d'agricultura itinerant. El de les artigues, el sistema de bosc artigat, en què consisteix? Una zona boscosa, es talen els arbres, es crema, llavors les cendres resultats d'això són un abonament importantíssim pel sòl. Es cultiva aquesta zona fins que s'esgota. Quan el sòl està esgotat, doncs es va en una altra zona, en una altra parcel·la i es torna a començar el cicle. Per tant, el que fins aleshores, ja us he comentat, el bosc era un supermercat de recursos diversos, ara, a més, doncs això, es tala i es converteix en una part de camp de cultiu cerealístic. Podríem dir, per tant, aquest sistema, el de bosc artigat, molt ben integrat en l'entorn, i podríem dir que és un moment de prosperitat per la pagesia, perquè ara és una pràctica que es du a terme, però a petita escala. A partir del segle XI, les deforestacions seran
a gran escala, de fet canviaran el paisatge de l'Europa continental a partir del segle XII, i no seran deforestacions fetes per comunitats pageses per fer petits camps de cultiu, sinó que seran ja deforestacions fetes, o evidentment ells directament no les feien, però ordenades pels senyors pressionant els camperols. La zona continental, que seria grosso modo al nord de l'actual estat francès, el Benelux, Alemanya, Suïssa, Àustria, Dinamarca, com veieu, també el nord d'Itàlia, i a més Anglaterra i el sud de Suècia. Característiques específiques d'aquesta zona. La presència de grans explotacions reials en el sentit de controlades per la monarquia carolíngia. Aquest model, que se'n diu Villa Carolíngia, com era aquest model? Tenia dues parts completament diferenciades. Imagineu-vos amb l'extensió que fos. Més o menys la meitat del territori, del terreny, es destinava a aquesta part que és la Curtis, i l'altra meitat es dividia en diferents lots i es donava, diguem, a una sèrie de pagesos perquè els treballessin, que són el que són els mansi. A cada mansi és concedit a una família de pagesos perquè s'hi estableixin i més o menys mantenen una certa autonomia dintre del mas de cadascú. L'altra part, l'altra meitat de la villa, la destinada a la Curtis, és part d'explotació directament reial, o dels administradors reials. Explotació directament reial, però qui la treballa? Doncs la treballen els pagesos dels mansi, que a canvi, ja que els donen aquesta parcel·leta de terra perquè visquin i la treballin ells, a canvi han de prestar treball a la Curtis. Són les famoses corbees, que potser us sona, treball obligatori dels pagesos a la part de titularitat reial. Llavors, el que Debroc posa damunt la taula és que agrícolament es pot aconseguir un nivell elevat de productivitat malgrat que els rendiments siguin molt baixos. Com? Doncs gràcies a un sistema de cultiu extensiu. És a dir, si tu tens un gran territori per cultivar, encara que els rendiments siguin molt baixos, globalment la productivitat serà elevada. Per tant, a partir d'aquí, una mica el que es posa damunt la taula és que hauríem de distingir en aquests moments entre una agricultura camperola, intensiva, diversa i productiva, i una agricultura de grans explotacions, extensiva, cultivada mitjançant treball gratuït dels pagesos, les corbedes que us he comentat, en la que el que prima, el que importa, és el volum total de cereals que es recull. Per això hi ha hagut alguns autors que fins i tot han parlat d'un mode de producció camperol en aquests moments, que consistiria bàsicament en que la unitat de producció bàsica torna a ser la unitat familiar, on també cal dir el pes major de les tasques que es recau sobre les dones, també basats en xarxes de solidaritat mútua, intercanvis entre les unitats familiars, i on l'objectiu, com ja he dit al principi, seria el manteniment i no l'acumulació. En conjunt, podríem dir que d'acord amb aquest mode de producció ideal no es dedica una quantitat important d'energia al treball. Això fa enllaçar amb una qüestió que als anys 60 un antropòleg i una historiadora, bé, us he posat aquí els noms, però és igual, tampoc Esther Bossero i Marcel Salins, ja van teoritzar, posant damunt la taula que a tecnologia més simple, menys hores diàries de treball. Quin és el sistema en aquests moments que requereix menys hores de treball? Doncs els sistemes que deixen que la terra es regeneri per si mateixa en llargs períodes de guaret, és a dir, el bosc artigat, el que hem comentat abans. Clar, la xifra va augmentant amb la utilització de l'arada i augmenta. Amb l'escurçament dels períodes de guaret torna a augmentar. El cultiu intensiu empobreix el sòl, llavors
o fas aquest esquema itinerant quan el sol està esgotat i te'n vas a buscar una parcel·la al costat, o busques la manera d'abonar els terrenys. Ja he dit que es van provant coses noves, com la introducció de llegums en el sistema de rotació trenyal, però no s'acaba de controlar aquesta tecnologia. Per tant, tecnologia més complexa, sí que és veritat que hi ha més productivitat, evidentment, però també més hores de treball. Llavors, la pregunta és òbvia, vull dir, per què els pagesos van abandonar un sistema amb el qual havien de dedicar menys energia i tenien més rendiment per un sistema en el qual havien de treballar moltes més hores i obtenien menys rendiment? Són faves comptades, vull dir, aquí només hi ha dues possibles causes. O bé per una qüestió de pressió demogràfica, si hi ha més boques per alimentar, doncs has d'augmentar, o per lo que va ser en aquest moment, perquè hi havia algú des de fora que estava exigint això, exigint un producte, exigint la renda feudal, vaja. Doncs m'agradaria parlar-vos una mica ara del cas de l'Àndalus, que abans l'he apuntat, però us he comentat que és un cas diferent de tots els altres, no? Sí, és una migració, arriba a l'Àndalus, hi ha migració àrab, migració berber, i és majoritàriament població pagesa, que porta en si, com a bagatge, una tecnologia completament nova que es difondrà a la península. L'interessant d'aquest procés migratori a l'Àndalus és que no està controlat ni dirigit per cap estat ni per cap autoritat, sinó que és un procés que no controla l'estat, sinó que les pròpies comunitats pageses són les que migren, són les que seleccionen els llocs on s'assentaran, per tant, seguint la seva pròpia lògica, aquesta lògica camperola de la que hem parlat. Tècniques hidràuliques també que es difonen. L'agricultura irrigada és l'opció preferencial al món islàmic. A partir d'aquí es difonen una sèrie de tècniques de captació d'aigua. Els cànons, això són canals subterranis molt adequats, molt utilitzats sobretot en zones molt àrides, en zones desèrtiques, perquè clar, el fet que l'aigua vagi per sota terra evita l'evaporació de l'aigua. Molta gent li costa encara acceptar això, vull dir, acceptar que un clan pagès es pot instal·lar en un territori i fer aquesta mena d'infraestructures sense que hi hagi un estat darrere que l'estigui pressionant. Bé, més tecnologia que porten aquestes comunitats pageses en aquests moments. La sínia, sabeu, és un enzim per extreure o elevar aigua. També els assuts, o sigui, això de fer barrera per elevar el nivell d'un cabdal, una petita presa, que seria. I llavors, un nou tipus de molí, el molí de cup. Els pagesos, quan s'organitzen de forma autònoma, no surten mai als textos. Però bé, en qualsevol cas és una transmissió de saber pagès, són un conjunt articulat de coneixements tècnics, agrícoles, i que impliquen també una forma d'organització social del treball específica, el que et comentava, d'aquestes comunitats camperoles extenses, lligades per parentiu, organitzats en clans, en tribus, que evidentment un espai hidràulic d'aquestes característiques, com ja hem dit, requereix per la seva construcció, pel seu manteniment i pel seu maneig una comunitat camperola extensa. I per tant, una vegada més reafirmar que la hidràulica com a opció no és una opció que vingui donada des de cap estat ni des de cap poder, sinó que és una decisió autònoma dels grups pagesos, i que en el cas de l'Àndalus, l'estat, que sí que existeix evidentment en el cas de l'Àndalus, però és un estat que l'únic que aconseguirà fer és cobrar una sèrie d'impostos, els impostos corànics, cobrar una sèrie d'impostos a les comunitats camperoles, però que en cap cas això afectarà directament o condicionarà les estratègies productives dels camperols, com sí que faran els poders feudals que aniran introduint de mica en mica aquest model que hem vist abans, d'open fields, agricultura cerealística extensiva, per tenir els pagesos molt més controlats, i amb la pressió d'estar cobrant una renda constantment, això dirigia la producció, perquè evidentment
en el moment que cobres una renda en espècies, el que volen els poders és que cultivis cereals, perquè productes com tomàquets o hortalisses no van gaire bé de cobrar, perquè clar, al cap de 2 dies ja s'estan podrint, no? Per tant, els pagesos cada vegada gradualment seran exclosos de l'esfera pública i aniran quedant subjectes als grans propietaris privats, aristòcrates o eclesiàstics. La forma i la magnitud d'aquest procés variarà segons el lloc, però bé, entre el segle IX i XII això passarà a tota Europa occidental. Per tant, aquella pagesia relativament autònoma que hem vist del període medieval inicial anirà perdent cada vegada més la seva autonomia i en un procés que algun autor ha anomenat engavellament de la pagesia, doncs això, la immensa majoria de la població pagesa a Europa occidental quedarà dividida en unitats locals controlades cada vegada més per senyors locals.